Ai, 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 ai. Us heu vist cap aquí? Ja havíeu parlat de la guitarra? No, vam assajat. N'hi ha una aquí. I n'hi ha una aquí. Perfecte. Ah, molt bé. Sou dos arbres del brancatge. Del brancatge i de fulla perenne. Arrels ben enfonsades, troncs joves i plens de saba. Quan les altes branques arriben al plau, s'enllacen, dansen plegades amb el vent, ploren planant-se amb la pluja. Desitjaria que les ales verdes i blaves siguin lleugeres sota el sol, sota la fosca, sota la pluja i sota la lluna quan fa el ple. Desitjo, Adrià, que vosaltres que sou branques, fulles, llavors, vents, pluges i clavells, enceteu una primavera que sigui cisma d'amor. Quan s'anomeni abril, sempre abril. Avui puc dir que la vida m'ha tornat a somriure. Ha crescut un arbre nou a la vora del meu mar. Un arbre ple de clavells. Gràcies per ser-hi, Adrià. Adrià, benvingut al món màgic de la tendresa i l'amor de les dones d'aigua. Segur que una dona d'aigua com la Montse, que sempre ha voltat per sobre dels cims, dels prats, de les flors, dels estanys, dels mars i de les illes, ha vist la teva mirada profunda, amorosa i seductora d'un home de ciència que conrea la natura per saber-ne les entranyes i obrir-les als quatre vents. La mirada del company que sempre ha somiat. Com un conjur, els ventres de la terra i la celestia s'apropen i festegen que s'han trobat i que volen compartir els seus camins eternament. Tot lliscant sobre les arbredes, els prats florits, les gorgues i penetrant els racons més amagats. Adrià, agafa-li la mà i voleu plegats on la imaginació es porti. Gaudiu dels amics i la família que seguiran l'estela del vostre caminar. I no us atureu, ompliu el vostre cor de moltes albades i postes, de llunes i estels, d'il·lusions i records, i que la vostra nau tingui un viatge molt llarg. Molts petons a la Caterina.